Preparats? Sí. Comencem, Ja! Ja? Ja està, tira. Epa, jo surto 2 vegades. Falta el tio. No. Es tracta fins que la velocitat ja comptarà. Ara és perquè li surti el missatge de... Hòstia, Ara a l'altra banda, si potser. No surts, Xavi. Ai, és veritat. a l'altre, per veure que és un gest diferent. Bueno, però sóc diferent, no? Va. Corri, senyora! Hem repetit, no, alguns? Sí, ara tornem a començar. Portem un minut. Un Xavi, minut. però no hagis canviat de la posició, és igual. Però poseu aquí darrere, que jo ja Estic t'he de dir. ocupada amb la publi. Sí, quantes? 3. Jo diria. Tu ara faràs la quarta. Bueno, primer qui era? Perdó, que té Va, aneu Ara correcte, ja és la quarta. Conteu les voltes i després multipliquem. Vinga. Jo he passat 4 vegades. Jo he passat 4, quantes en portem, doncs? Ja no és la quarta. Començant, no? Sí, per això. És igual, però anem fent. Després ens comptem i multipliquem. Som, quant temps portem? Ernest, vine, Ernest! Portem 1 minut 45. Només portem un Ernest, minut. ai! Ara, Guanyem. és la recta res, Sí, sí. jo crec que hem guanyat. 15 per 5. Va. Esteu fent un get fit total, Estem arribant als 2 minuts. Com repartirem els diners? Vinga, més. Vinga, va. Més ràpid! Vinga. Oh! Queden 40 segons. Podeu fer cares, Vinga, va! Ràpid! Home, dubto que ho pengi totes aquestes fotos al Facebook. Queden 30 segons. Posem aquí, ara. Tots manetats. 15, em sembla que em dic. Queden 15 segons. Avisa 10! 9. Quantes en tenim? 10, 9! 9, L'última tot. 8, Corre! 7, 6, 5, Corre! 4, 3, 2, 1...